Des del llit, miro la terrassa desatesa. S'han anat morint totes les plantes. Com t'ho feies, Mauro? No n'hi deu haver prou amb regar-les. I parlaves. No ho feies obertament, mai, davant dels altres. Deies que parlar amb les plantes era un acte íntim i transformador. Un acte de fe per a aquells que no creuen en els miracles. Em llevo, respiro i anoto a la llista. Aprendre a parlar amb les plantes.